Mirau, treballadors d'Aeroeuropa s'han posat al capdavant d'una iniciativa solidària per ajudar a traslladar cans en adopció des de la península cap a Mallorca en els vols comercials. L'associació Anima Aérea té vincles amb 150 protectores d'arreu de la península. Aquesta xarxa ha fet possible que en dos anys arribin, mirau, més de 600 cans abandonats que han pogut començar una nova vida a l'illa gràcies a la seva solidaritat. Bé, nosaltres hem seguit l'arribada de quatre d'aquests cants adoptats per famílies mallorquines. Mirau-ho. A terra, l'avió d'Aire Europa amb els cans a bord. En Kiki, en Zorro i Nidi viatgen a la bodega. Na Nancy la porta una voluntària que ha viatjat a propòsit a Granada per dur-la cap aquí. Molt cansada, però mm, és, és important el que se fa. I veure és que entrega, el que recolleix ja és molt, és molt bonic de veure. L'associació Ànima Aèria l'han creat els mateixos treballadors d'Aire Europa. La companyia fa els trasllats dels animals amb un cost zero i els voluntaris organitzen les adopcions i els viatges. En dos anys i mig han traslladat més de 600 cans. Van venir un grup, a Madrid hi ha altre grup, a Barcelona, on ja en tenim set bases, doncs feien grups i qui sigui disponible sempre fem un forat per, per poder ajudar-los en els canats i les famílies, a tots. S'encarreguen que els animals viatgin còmodes i controlen fins i tot la temperatura de la bodega de les aeronaus. Està pressuritzada, té calefacció, en la bodega d'adavant van perfectament, sí, no hi ha problema. En Zorro i Nibi són germans, varen ser abandonats dins un contenidor. La resta de la sonada va morir i ara ells tenen una altra oportunitat amb una família de l'illa. Vaig anar a un parell de caneres i no trobava un que fos petitó, i tots eren molt grans i em feia més ganes d'un cap petitó. Hi ha llocs de la península, allà on hi ha més abandons que altres, de 350 més o menys que acabarem l'any que haurem traslladat, n'hi ha 150 que són de la part d'Andalusia. I finalment, després de moltes hores de viatge, els cans es troben amb les seves noves famílies. Una iniciativa molt llogada.